bancs per seure, coixols amb arbres, pàrquings per bicicletes o patinets, però sobretot un espai per vianants que puga ser utilitzat pels xiquets de camí al col·legi o pels majors amb mobilitat reduïda. Així és la proposta del projecte que s'està elaborant en el marc de la remodelació del parc i el seu entorn, i en concret pel carrer de Colom. Tenim la idea, abans que acabi l'any, de fer una inversió de 40.000 euros en un carrer tan cèntric i del nostre poble com és el carrer Colom. Però hem obert a debat, a veure la gent quina idea vol d'aquest carrer tan important en el nostre poble. És per això que, com bé s'ha comentat, se van a fer diferents tallers participatius perquè la gent vagi, opine i tinga un poquet, se senta un poc partícip dels canvis que es van a fer. Este projecte s'està presentant estos dies a tots els veïns. El dimarts va ser el dia de la presentació a les associacions per informar sobre el projecte que es prepara, però sobretot per rebre les aportacions de tots. Perquè, segons va comentar l'arquitecte del projecte, els que millors coneixen l'ús que es pot donar són les persones que utilitzen este carrer cada dia i que en fan vida. Per la qual cosa s'insta a tots a que envien les seues aportacions, tant de forma presencial com virtual. Doncs ja estem fent el procés participatiu de replegar les propostes de la ciutadania per a la modificació del carrer Colom que volem fer, i el dijous 17 per la vesprada estarem en el centre social per a replegar físicament aquelles propostes que els veïns vulguin aportar, i el dia 21 per al matí, el dilluns 21 per al matí, també estarem en el centre social per a replegar físicament totes aquelles propostes. També cal recordar que telemàticament en Govern Obert poden entrar i accedir en qualsevol moment per a presentar les propostes, que després d'ahir seleccionarem uns parell de projectes per a passar les votacions. A la plataforma de participació ciutadana s'incorporarà este nou procés de participació i es penjarà un document amb la proposta i s'obrirà un fòrum perquè qualsevol veí o veïna puga afegir millores al projecte. Fa un temps n'hi havia els dos sentits i l'aparcament, i ara mateix s'ha llevat un dels sentits. Aleshores, l'espai que se pot rescatar es ficarà per a estància, per a caminar, per a passejar, també per a que la bicicleta pugui anar pujant fins a Poeta Llorente i de baixada també, en contracarril que se diu, i no només les bicicletes, sinó tots els carros de la compra, les persones de mobilitat reduïda tindran més espai per a moure's per al carrer. És un centre també logístic, està l'Ajuntament, està la farmàcia, està el Caixer, vull dir, molta gent ve ací i necessita més espai per a moure's. Un projecte que, a més, amb les restriccions i mesures de seguretat de la Covid-19, ha guanyat en importància. L'idea és recuperar part de la banda que avui gasta el cotxe, de forma que les persones puguin caminar en seguretat. Si això estava plantejat ja així d'abans, imagina't ara en el Covid, que ens diuen que caminem a 2 metres si és necessari. Tot per a passar a les votacions els dies 5, 6, 7 i 8 d'octubre de 2020 i per tindre esta obra terminada abans que acabi l'any 2020.